Aquest any, com cada any, volem fer arribar planter d'esporos a les vostres llars i per això us oferim 7 varietats locals que hem seleccionat del nostre banc perquè les pugueu plantar al vostre hort i descobriu els tresors que hi ha amagats rere les varietats locals catalanes. El format d'aquest planter aquest any és diferent, són mini safates de 6 plantes cada safata, que van al preu d'1,50 € cada mini safata. En podeu comprar vàries i si en compreu més de 8, encara que siguin de diferents varietats, us fem un 10% de descompte, això sumat al 10% de descompte que teniu tots els socis i sòcies de l'ERA. Sabíeu que les primeres aubergínies que els àrabs van portar a la península eren les aubergínies blanques? Després van trobar que les altres, les morades, eren més exòtiques i per això es van popularitzar. Realment l'aubergínia blanca és una aubergínia molt més suau, molt més melosa, no és tan amarga ni potser no tan gustosa tampoc, però que és molt bona per acompanyar els vostres plats i per escalivar. La varietat que tenim a esporos, la que us oferim al planter, és una varietat que és molt productiva i a més molt rústica i molt adaptada a la climatologia de la Catalunya central. La varietat de tomàquet parabenet és un tomàquet buit que té una forma com de cassoleta, cúbica podríem dir, que el fa ideal per farcir. No és una de les varietats més productives que tenim a esporos, però sí que és veritat que és de les que millor puntuació treu quan els posem en els tastos. Per tant, ens ha semblat una varietat molt interessant perquè pugueu cuinar i com que és molt gustosa la podeu farcir del que vulgueu i serà un gran èxit a la vostra taula. El pebrot bitxo del Peronet és una varietat de pebrot que és molt productiva, moltíssim. Fa uns pebrots d'uns 7-8 centímetres de llargada i cada mat en pot fer 120, 150, 170, moltíssims pebrots. Són uns pebrots que s'espera que girin a vermell per collir-los i que tenen un punt picant. No són extremadament picants i per tant són ideals per tallar trossets i saltejar-los amb verdures i donar un toc exòtic als vostres plats. La varietat de tomàquet de penjar que us oferim aquest any és un tomàquet de penjar que ens han portat els companys de l'Associació de Varietats Locals de Mallorca, és el que ells anomenen tomàquet de ramellet. Hem agafat dels centenars de tomàquets que tenen a Mallorca, hem agafat una varietat que és una mica diferent de les que solem tenir aquí a Catalunya. És un tomàquet de mida mitjana, una mica aixetat i acostellat i sobretot té una molt bona conservació postcollita que us permetrà poder menjar tomàquets durant tot l'hivern. Una de les varietats que us volem oferir aquest any amb el planter és el pebrot italià. El pebrot italià és un pebrot que té una pell molt fina i es fa ideal quan has de collir-los verds i menjar-se'ls fregits. La veritat és que són uns fruits molt grossos i molt gustosos. Quan el veus sembla un cultiu molt uniforme, però si realment deixeu madurar els fruits per poder-ne collir la llavor, us donareu compte que aquests fruits giren en divers color, entre vermell i groc, depèn del fruit, mostrant la gran biodiversitat genètica que hi ha dins de la varietat. Cada territori té els seus tomàquets. Aquí al Bages el tomàquet estrella és el tomàquet esquenaverd i aquest any us l'hem volgut oferir. El tomàquet esquenaverd que tenim és un tomàquet ple, rodó, molt sucós i molt productiu que creiem que farà les delícies de les vostres amanides aquest any. L'albergínia llistada és originària de Gandia, però la varietat que tenim a esporos realment és una varietat que està molt adaptada a la climatologia de Catalunya. És una varietat molt rústica, fa uns fruits molt grossos i abombats, que tindreu una molt bona producció als vostres horts i a més a sobre té uns colors que donen molta vistositat i seran l'alegria del vostre hort.